De dónde vine ya no me acuerdo, de un rinconcito de España fue. Llegué volando como un jilguero y entre tus brazos me cobijé. En plena celebració dels 25 anys de la Casa Andalusa de la Conca de Barberà, un dels seus membres des dels inicis i compositor de l'himne de l'entitat, Paco Alegria, ha estat l'encarregat d'obrir els 5 dies de festa a la vila ducal. Un pregoner que ha agraït la deferència del municipi que el va acollir en un discurs inaugural en què ha reivindicat el caràcter fraternal de la localitat. És un moment també per reivindicar quiénes som i com som la gent de Montblanc. Perquè, aunque muchos hemos llegado de sitios diferentes, hablamos en principio lenguas diferentes, nos hemos adaptado y nos han acogido como si todos fuéramos de aquí. Gente que quiere vivir conjuntamente y que quiere construir un futuro para sus hijas e hijos en un país sin miedo y con libertad, haciendo de la fraternidad sus pilares fundamentales. Paco Alegria ha regalat en el seu pregó una cançó dedicada a la Mare de Déu de la Serra i un discurs poètic en què ha abocat en vers les virtuts del seguici festiu de Montblanc. Un seguici, part del qual ja s'ha pogut veure aquest migdia pels carrers de la vila, acompanyant el pregoner i les timbales que durant el migdia ha recorregut els carrers de Montblanc per anunciar els actes de festa major. Un pregoner a qui el consistori ha volgut reconèixer la tasca realitzada al llarg de 20 anys, els que fa que es va introduir l'acte al programa festiu. Els nans i els gegants de la ciutat han acompanyat el pregoner i les timbales en el seu periple pels carrers de la vila, anunciant l'arribada de la festa major.